Avui fa exactament 298 anys. Les tropes catalanes, uns 5.000 homes, comandades pel marquès de Poal, es van enfrontar amb l'exèrcit borbònic, una mica més nombrós, i a les ordres del comte de Montemar. Després d'un dia de furiosos combats als turons de Talamanca, la victòria dels catalans va ser total. Van causar 600 baixes a l'enemic, que va fugir a la desbandada. Una victòria, però, que no va servir per ajudar Barcelona, que va caure un mes després, ni per evitar la derrota catalana en la Guerra de Successió. La sala gòtica del castell de Talamanca acull des d'avui un centre d'interpretació de la batalla, amb un audiovisual que la recrea fidelment, panells explicatius i una petita col·lecció d'objectes trobats al mateix escenari dels combats per un equip d'investigadors de la Universitat de Barcelona. Per primer cop és possible un acostament rigorós a un episodi cabdal de la història del país. Es va utilitzar una tecnologia punta en el seu moment, amb mitjans geofísics, amb posicionament de les peces en GPS i amb l'elaboració d'un sistema d'informació geogràfica i una base de datos que ens ha possibilitat interpretar de manera coherent totes les peces trobades. La inauguració s'ha fet amb la solemnitat que l'ocasió es mereixia al mirador del mateix castell, just davant de l'escenari de la batalla. Una ofrena floral al memorial en record dels combatents catalans ha precedit una salva d'honor a càrrec d'un destacament de miquelets. Per visitar la sala caldrà posar-se en contacte amb l'Ajuntament de Talamanca, que preveu organitzar visites guiades.